programa informàtic que fos capaç de... Al darrer ple municipal, la CUP va presentar en nom de l'Associació Cultural L'Escallot la moció per fer una consulta popular sobre l'autodeterminació de la nació catalana. Per tal d'organitzar aquesta consulta, dimecres en una assemblea al Centre Cultural, unes 80 persones van aprovar el naixement de la plataforma ciutadana Cardedeu Decideix, que s'encarregarà de l'organització de la consulta. Així es pretén donar veu al poble de Cardedeu sobre l'autodeterminació de la nació catalana. Es diu Cardedeu Decideix perquè la nostra voluntat és donar veu al poble quan altres instàncies no ho permeten. És a dir, és una consulta que s'impulsa des de la ciutadania i pretén animar tant els partidaris del sí com els partidaris del no que donin la seva opinió sobre un tema sobre el qual no es pot preguntar. Així, sota la pregunta, està d'acord que la nació catalana esdevingui un estat de dret independent, democràtic i social integrat a la Unió Europea, la plataforma Cardedeu Decideix cridarà els cardedeuencs a participar a la consulta popular el proper 13 de desembre. S'havien plantejat tres possibles dates. Nosaltres hem decidit que serà aquesta data a 2 mesos vista, perquè si no s'allargassa massa el procés, i pensem que Cardedeu doncs, és un poble amb entitat, és un poble que té teixit social i que per tant hi ha prou gent interessada en que es pregunti aquesta sèrie de coses que s'hi poden posar al front. I per tant hem decidit que 2 mesos era suficient i mediàticament també considera important que Cardedeu fos dels pobles que encetava aquesta dinàmica que pretenem que s'escampi com una taca d'oli al llarg del país. A l'assemblea de dimecres, a més del naixement d'aquesta plataforma, es va aprovar el protocol organitzatiu, el protocol electoral, i es va votar a favor de mantenir la pregunta que es proposa des de decidim.cat. Aquest, de fet, va ser el punt més calent de la reunió. Molts dels participants no van estar d'acord en que la pregunta aparegui nació catalana i no països catalans. Finalment, la majoria dels assistents a l'assemblea van decidir mantenir la pregunta com es proposava des del principi. Independent, democràtic i social, integrat en la Unió Europea.